Bé, ara anem a fer una cosa molt peculiar, és l'escena mundial d'una obra en homenatge a Vicent Gómez, a càrrec de Joan Gómez Alemany. És aquest individu que està per ahí. És un jove artista valencià que compagina la creació musical, les arts visuals i el cinema en diàleg continu amb l'escriptura d'assaig i crítica, principalment sobre música i art. Té títol superior de piano iniciat en el Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo de València i acabat en el Conservatori del Liceu de Barcelona, on també va iniciar el grau de composició acabant-la en la Kunstuniversitat de Graz, Àustria. Aquesta ciutat hi serà moltes voltes. És màster de composició amb Frank Bedrosian i màster en òpera i music theater aula amb Gadenstatter, les dos per la Kunstuniversitat de Graz, on fa 2 mesos va estrenar la seva primera òpera de cambra, projecte interdisciplinar en l'òpera d'esta ciutat austríaca. També és llicenciat en Belles Arts per la Universitat Politècnica de València, on actualment està doctorant-se amb una tesi sobre la interdisciplinarietat artística. Ho he dit bé. Té publicats diverses composicions per l'editorial Babels Cors i editades per la discogràfica Lycan Records, i les seues obres han sigut interpretades en diversos països com Àustria, com no, Alemanya, Espanya, França, Israel, Rússia i Suïssa. Finalment, ha escrit articles en diverses revistes especialitzades i ha participat en diversos llibres on també ha sigut coordinador, com el publicat enguany sobre el seu avi, València i l'abstracció, construccions con geometria i color, trajectòria vital i creativa de l'artista Vicente Gómez García, 1926-2012. I és autor de 4 llargmetratges, 3 migmetratges i 11 curtmetratges. Amb tots vosaltres, una obra musical en homenatge a Vicent Gómez García en el 10è aniversari de la seva mort per Joan Gómez Alemany. Hola, bon dia a tots. No s'escolta? No, espera. S'ha parat? Ara. Sí. Hola, bon dia a tots. Jo vaig a presentar aquesta peça que he composat expressament per avui. Abans de llegir un text introductori, penso que és necessari per entendre un poc aquest tipus de música que no és l'habitual en les sales de concert, ni les programacions, ni la ràdio, ni la televisió. Sí que llegiré un text de 5 minuts i després apagaré les llums, així tenim una atmosfera més interessant, i la peça està per a vídeo, com piano i electrònica, música altaveus. Durarà la peça uns 24 minuts i jo la introducció la fa 5 minuts, així que tenim entre una cosa i l'altra tenim temps d'acabar a l'hora. Vicent Gómez García 2012-2022 és una obra sonora i visual en homenatge a l'artista, en el 10è aniversari de la seva mort. Vicent Gómez va ser un gran apassionat de la música, per tant, era molt inspirador i necessari basar-se en la seva pintura per escriure una peça musical. M'he basat en la seva obra Abstracció geomètrica, sèrie 3, per a fer dialogar de manera interdisciplinar la pintura i la música. L'abstracció geomètrica, sèrie 3, a la que va dedicar més anys de la seva vida i va treballar fins als seus últims dies, en la nostra opinió és l'obra més complexa que va produir i podem dir que és el seu testament i obra mestra. He volgut traslladar al pla sonor el seu dens i oníric paisatge geomètric, que tantes connexions pot tenir amb la de per si abstracta i geomètrica música. Es diu que va ser Pitàgores qui va crear el terme música de les esferes. Pitàgores deia que els intervals espacials entre els cossos celestes es disposaven d'acord amb les lleis i les relacions de l'harmonia musical. També deia que aquests cossos, al manejar-se, produïen la música de les esferes. La nostra proposta podria anar tal vegada en aquesta direcció. Quins sons produirien si es manejaren les esferes i les formes geomètriques que habiten l'obra del pintor? Avui escoltarem una de les múltiples aproximacions musicals a l'obra de Vicente Gómez. La nostra és la primera que existeix, però esperem que continuïn moltes altres. En Vicente Gómez García 2012-2022 no hi ha una precisa relació entre les formes geomètriques dels quadres i la música. Per posar un exemple, una figura geomètrica o color no li correspon un so o motiu musical. La música funciona com una atmosfera espacial o una sonora geometria expandida.
Fins i tot, de vegades pot semblar que la música en algun moment s'allunya de l'estètica pictòrica per a crear un contrast i diàleg. Per això, la música també té un gran component d'improvisació. No tot està fixat com una composició escrita o un quadre pintat. A més de la música, he creat un vídeo de 24 minuts, com 24 són els quadres de la tercera sèrie abstracta. Aquest vídeo està format per 69 imatges, que formen les diverses fases dels quadres anteriors. Cal afegir 3 imatges més, que formen un panell dels 24 quadres, on es reuneixen les 3 fases pictòriques de la sèrie. La fase significa el moment en què en un mateix llenç es va dur a terme un repintat, superposant una capa de pintura sobre una altra, generant com si foren diverses versions en el mateix llenç. Al vídeo, en total hi ha 72 imatges, que cadascuna li corresponen 20 segons. Entre 2 imatges hi ha una transició de 15 segons, és a dir, una fusió gradual que es realitza entre un quadre i un altre, per ressaltar visualment els elements comuns o diferents. Tots els quadres estan en transició contínua, a excepció d'uns pocs que trenquen, metafòricament parlant, aquesta espiral de cadena infinita que és l'abstracció geomètrica de Vicent Gómez. La pixelació i mala qualitat d'algunes fotos, més enllà que són les úniques que es conserven de certes fases, des d'un altre punt de vista, afegeix una característica molt contemporània al ressaltar la pixelació provocada pel canvi del medi pictòric al medi digital. La descomposició de tot en quadrats pixelats o la reducció dels colors als primaris, com fa l'ordinador, són, sens dubte, plantejaments de la nostra realitat digital que s'emparenten molt bé amb les sèries abstractes de Vicent Gómez. Va ser l'artista i professor de la Universitat Politècnica de València, Miguel Molina Alarcón, qui va comentar-me la possibilitat de fer, mitjançant el vídeo, transicions entre els quadres de les diferents fases, idea que vaig prendre per a aquest projecte. Les transicions es van fer entre tots els llenços, no sols els que estan repintats. Durant aquests moments apareixen xicotetes irregularitats al vídeo, com desajustos, canvis de proporció, barreja de quadres emmarcats i altres sense emmarcats, etc. A més de pensar que tot això és un error o una incoherència, és més interessant contemplar-ho com les belles deformacions que apareixen, per exemple, al veure a través d'un caleidoscopi, una lent fotogràfica o un espill. Aquesta idea ens serveix també com a metàfora de les transformacions que veiem entre els llenços i la complexa geometria de Vicent Gómez en la seva magna obra, que és la tercera sèrie de l'abstracció geomètrica. Escoltem-la i vegem-la després d'aquesta breu introducció. Moltes gràcies.